El Norman Lewis era un gran escriptor i un personatge molt original, perquè ell deia que tenia la facultat de ser semi-invisible i en algunes ocasions fins i tot invisible, perquè ell deia que era capaç d'entrar en un lloc ple de gent, estar-s'hi una estona i sortir sense que ningú se n'adonés. És difícil de creure, però potser era veritat, ell insistia que tenia aquesta facultat i potser per això va poder viatjar per tot el món i mentre viatjava passava desapercebut i aconseguia fer uns llibres i uns articles pel Sunday Times que estaven molt bé i li va facilitar la seva manera d'anar pel món. O sigui, si era semi-invisible o no, no ho sé, però el seu biògraf el va qualificar de semi-invisible i ell mateix a la seva autobiografia diu que era semi-invisible. És un gran autor literari, amb la línia dels clàssics anglesos, que sempre han estat una molt bona escola, i llavors es trobava, el Graham Greene deia d'ell que era un dels millors escriptors del segle XX, i no només del gènere dels viatges. I el Cyril Connolly, que era un altre gran escriptor britànic, deia que era tan bon descriptor a l'hora d'escriure que era capaç de fer interessant la descripció d'un camió. Imagina't, era d'aquells que s'hi fixava molt. Jo diria que si a mi m'ha interessat era primer perquè va tenir una llarga vida de 95 anys, va morir als 95 anys el 2003 i va estar viatjant durant més de 60 anys. Ell va començar a viatjar, al principi tenia una vida una mica estranya perquè tenia una família complicada, però després es va fer fotògraf de casaments, va començar a guanyar uns diners i va fer curses de cotxes, curses de motos i als anys 30 va venir a viatjar per Espanya i va escriure un primer llibre que es deia Spanish Adventure, que no va deixar reeditar perquè no n'estava content. Però a partir d'aquí li va entrar el cuc de viatjar i es va dedicar, després es va casar amb una dona italiana, fill d'un membre de la màfia, cosa que el va ajudar molt a interessar-se per Sicília, per Nàpols i per Itàlia en general. I a més ell explica que quan va descobrir que podia escriure de viatges va fer que els seus viatges fossin molt més interessants, perquè ell diu, primer vaig viatjar i després vaig escriure, és veritat, va començar viatjant sense escriure, però quan va haver d'escriure va descobrir que això l'obligava molt a entrar més a fons en el país, a conèixer més gent, a tractar millors temes. I llavors un dels llibres que a mi m'agrada més d'ell és Nàpols, 1944, que parteix de la seva experiència durant la Segona Guerra Mundial, on va ser enviat com membre del Servei d'Informació britànic a Nàpols, una Nàpols dels anys 43-44, que estava en plena guerra, en plena Segona Guerra Mundial, i quan ell hi arriba l'instal·len en un palauet d'aquests barrocs típics de Nàpols i es troba en una ciutat bombardejada pels americans, destruïda pels alemanys, on tothom es busca la vida. Diu, era una destrucció absoluta, amb tramvies abandonats, amb gent que sortia al carrer a veure què trobava per menjar, no? I llavors ell hi és l'any 43 i 44, durant 13 mesos, i fa aquest llibre, el fa als anys 70, molts anys després, i aconsegueix fer-ho molt literàriament. No fa un llibre de viatges, però fa una descripció de Nàpols en temps de guerra, que és meravellosa. És un dels millors llibres que jo he llegit d'ell. I a més està destruïda, està plena de doctores, advocats, gent amb molts títols que es busca la vida i volen fer confidents del Servei d'Informació britànic, no? Entre ells n'hi ha un, que es diu Lattarulo, que treballa de Zio d'Amèrica. Zio de Roma. És el tio de Roma. En els funerals queda bé tenir un tio que ve de Roma i llavors el fan vestir a la romana i ell va als funerals i dona la mà a la gent, però no pot parlar perquè té accent napolità i el coneixerien, però dona prestigi, i ha vingut el tio de Roma, i llavors es troba gent així. Però ell diu que era una ciutat on tot es comprava i tot es venia i sobretot tot es robava, perquè diu es robava des d'un pal de telègraf fins al menjar de dia a dia, i arriba a explicar que ja a Castellammare tenen concentrats els tancs i els camions de l'exèrcit
amb una muralla de 9 metres d'alçada i roben totes les rodes una nit i ningú veu res ni ningú sap què ha passat. A més, fan estrenes d'òpera i de música allà i la gent va vestida amb les mantes de l'exèrcit reciclades, que se n'han fet vestits, no? I llavors ell insisteix molt en la part del menjar, que tothom es busca la vida, i en la part sexual, que també les dones per aconseguir menjar fan el que sigui per poder-lo tenir, no? I a més, amb tot plegat, mentre descriu aquesta ciutat tan interessant, on fins i tot roben les estàtues dels carrers per poder-les revendre, o fins i tot hi ha un banquet i maten els peixos de l'aquari per poder-los oferir als governadors. Llavors, en un moment determinat, a sobre entra en erupció el Vesuvi i treuen Sant Gennaro a desfilar pels carrers en processó. I clar, tot això li produeix la impressió d'una ciutat caòtica, molt italiana, molt meravellosa, amb aquests tocs napolitans que fan que la faci tan interessant. A més, ell té un sentit de l'humor i una elegància a l'hora d'escriure-ho que fa que el llibre entri molt bé. Quan surt d'Anglaterra, aquella societat no li acaba d'agradar, la societat britànica, i va a la recerca de societats diferents on la gent s'expressi d'una manera més espontània. I això ho troba a Itàlia, ho troba a la Costa Brava, ho troba a Espanya, ho troba a Cuba, ho troba a Àsia. Llavors li interessa molt retratar aquestes societats diferents de la britànica que veu una mica tocades per la invasió del turisme i de la modernitat. En aquest sentit, potser on millor ho explica és a les veus del vell mar, el llibre que va escriure en principi sobre Tossa, encara que també ell hi va venir 3 estius a la costa als anys 50, a la Costa Brava, i barreja elements de Tossa, de Cadaqués i d'altres ciutats de per aquí. Llavors retrata molt bé aquesta societat en un temps en què encara no havia arribat el turisme, però la retrata explicant el dia a dia, com són els pescadors, com tenen una relació amb el mar, a qui consideren gairebé una persona com ells mateixos, com parlen amb el mar, com surten a pescar, i no li agrada veure com arriba un moment en què tot això s'espatlla quan comencen a arribar els turistes. Ell explica el tercer any que hi va, ja comencen a arribar turistes alemanys i francesos, i ell explica que hi ha fins a tot el típic promotor que ja fa trampes, que convenç a la gent per llogar habitacions, però que les troba massa austeres, i llavors ja té un conjunt de gravats de Venècia, sobretot, i d'altres llocs d'aquests de París, per poder-los posar i donar sensació que allà el turisme és d'alt nivell. Llavors costa cada vegada trobar més habitació allà, perquè per ell és un mal senyal, i a més comencen a arribar els primers turistes, els primers biquinis i tot plegat, i ell explica que en els pescadors, aquests promotors turístics inicials, els convencen que deixin de pescar perquè faran més diners passejant turistes amb la seva barca. I sorprèn la resposta que li donen alguns pescadors. Diuen no, perquè pescar és la nostra vida aquí, tenim la relació amb el mar que tenim, ens agrada pescar, i això a la mar no li agradaria. Llavors, retrata molt bé el contrast entre la societat tradicional de pescadors, de gent que viu del suro i tot plegat, de com mengen peix bo i barat, fins que arriba el turisme i això ho prostitueix tot i canvia la societat i fa que ja no sigui tan interessant. De fet, ell ja no ve mai més a la Costa Brava. Tot i així va passar uns anys també a Eivissa, que li agradava força, i va escriure alguns relats, però no contes, però no llibres sencers d'Eivissa. Bé, el Mediterrani el busca bàsicament a Itàlia, perquè la seva dona italiana, la primera dona, el marca molt, i a més li interessa la societat aquesta siciliana. Llavors fa un llibre sobre Sicília, on també busca aquesta societat, i aquesta vegada amb la complicitat de la família Corbaja, que és la seva dona, i a més en fa un sobre la màfia, també per ensenyar, perquè el seu sogre era de la màfia, llavors explica com funciona aquesta societat, cosa que per un anglès és molt estimulant, veure una societat tan diferent. Llavors escriu sobre Sicília, escriu sobre Nàpols, escriu sobre la Costa Brava, escriu sobre Eivissa,
I aquest és el Mediterrani que ell toca més. Després se'n va, gràcies a que treballa com a periodista pel Sunday Times, se'n va a descobrir el món. Llavors, tot just acabada la Primera Guerra Mundial, se'n va a Birmània, que era un país aleshores perillós i destrossat per la guerra, no? I ella escriu un llibre que és Terra Daurada, que és un gran llibre de viatges. Diguem, si abans hem vist el de la Costa Brava, Les veus del vell mar, que és un llibre fet a base de 3 estades allà i una mica novel·lat, i hem vist també el de Nàpols 44, que és un Nàpols enmig de la guerra, un Nàpols molt diferent del Mediterrani idíl·lic, allà hi va a fer un llibre de viatges pur. O sigui, arriba a Rangun, la capital, i es dedica a viatjar pel país. I una cosa amb uns temps difícils, perquè hi havia guerrilla i encara hi havia mines, i llavors ell explica que només sortir a Rangun, ell volia anar a Mandalay, que és la capital històrica, i li diuen, hi pots anar amb avió? Diu, no, si vaig amb avió no veuré res, jo vull veure el país. I llavors ja relata molt bé la seva manera de funcionar a l'hora de viatjar. Ell volia estar en contacte amb la terra i amb la gent. Llavors hi va amb tren, i és un tren atrotinat, que no arriba a l'hora, i que quan vol tornar a Rangun pregunta a quina hora arriba a Rangun, diu, no hi arribarem mai. Diu, però no es diu l'Exprés de Rangun. Diu, sí, es diu l'Exprés de Rangun perquè en teoria abans de la guerra hi arribava, però ara ja no. Es troben amb que arribarem fins on puguem, després seguiràs amb camió i veurem si arribes, perquè hi ha guerrilla entremig, van destruint ponts, van ametrallant els vagons. No es troba en un país fàcil, però descriu molt bé l'herència dels britànics, que van dominar Birmània durant un temps, i descriu molt bé aquesta Birmània. Ell en diu la Terra Daurada, que depèn molt del budisme, o sigui, és majoria budista i està ple d'estàtues daurades de Buda per tot arreu, tant a Mandalay com a Yangon, on guarden dents de Buda com a relíquia. Llavors, a mi m'agrada com explica tot això. El seu sentit de l'humor surt sovint en aquests llibres, sempre, i en el de Birmània en concret recordo que explica, ell es deia Norman Lewis, que és un nom gairebé semi-invisible, com ell deia que era ell, perquè és un nom vulgar, però als pocs dies de sèrie ja li diuen Morgan Lewis. Llavors descobreixen que ha publicat llibres amb l'editorial Jonathan Cape, i comencen a dir Jonathan Cape. Després veuen que Jonathan Cape estava en un carrer, en una plaça de Londres que es deia Bedford Square, el número 30 de Bedford Square, i li diuen Mr. Bedford, i després Mr. 30 Bedford, que és l'adreça de l'editorial, fins que li acaben dient Thirsty Bedford, que és el Bedford assedegat, que és una deformació del 30 de l'adreça. O sigui, ell va posant anècdotes d'aquestes, de troballes amb la gent, viatja pel sud, pel nord, aconsegueix retratar molt bé el tema de Birmània i en un temps no difícil, i és un llibre que encara avui, tants anys després, es llegeix molt a gust. Jo vaig anar a Birmània als anys 90 i el portava per anar-lo llegint i m'agradava molt anar veient com ell rescatava els vells temps a través de l'escriptura. Evidentment, el tema del budisme segueix molt present. Ara és una societat una mica complicada. Llavors hi havia la dictadura dels militars, ara hi torna a ser perquè s'han tornat a imposar, per desgràcia, però llavors era un país on conviuen aquesta dictadura amb el budisme i fan molt cas als astròlegs. I llavors jo em trobava, per exemple, que la capital, que era Rangun, un bon dia van decidir posar-la al mig del desert perquè els astròlegs van dir si segueix la capital aquí anirà malament el govern. Llavors es van inventar una capital nova al mig d'enlloc i han obligat a les ambaixades a anar per allà. Ara vas a Mandalay, que és l'antiga ciutat, i navegues pel riu Irrawaddy i segueix sent aquesta sensació que ell tenia de baixar pel riu fins que arribes als temples de Bagan i et trobes una meravella de milers de temples al mig de la selva que pots anar recorrent de mica en mica. Doncs el Norman Lewis era una mica esquerp, i llavors no era un home que fes molta vida social, tot i així els seus contemporanis l'admiraven. I ell va tenir molta relació, curiosament, amb el John le Carré, que era l'autor de novel·les d'espies, i durant un temps van coincidir en el Sunday Times, i llavors el van enviar a Cuba, on va fer reportatges, on es barrejava una mica la política i el reportatge de viatges. Llavors el que va
ell quan li preguntaven quin és el teu millor llibre, ell no deia un llibre, deia un escrit que va fer pel Sunday Times al 68 que es titulava Genocidi, que passava al Brasil i era sobre l'extermini de la població indígena. Ell deia que gràcies a aquell reportatge havia aconseguit canviar les lleis a Brasil, que les havien fet més per protegir els indis, i havien nascut ONGs per protegir-los, i per tant deia que havia estat un reportatge molt útil. Això li interessava molt. Parlar de societats en perill d'extinció, va escriure diverses coses. També va escriure Els missioners sobre com havien intentat canviar la població indígena a diverses parts del món i que els havien fet trair els seus principis i les seves creences. I llavors ell li interessava això, entrar a les societats diferents, mirar d'explicar com eren, i mirar d'evitar que se les empassés aquesta onada uniformadora de la globalització i del turisme. Té un llibre també sobre Indonèsia, que està força bé, on explica que veu com la gent es ven grans extensions de terra per fer-hi hotels o poblacions turístiques, i li diuen ara viurem tots del turisme. I ell això el subleva, diu, no pot ser que renuncieu als vostres orígens per vendre el turisme. I deia, el futur, li diu algú, està en els camps de golf, perquè vindrà gent de tot el món a jugar al golf aquí a Indonèsia. I ell reflexiona en el seu llibre, diu, veurem si hi ha prou jugadors del món de golf al món, a tot el món, per poder compensar la gran pèrdua que suposa per la població aquesta traïció al seu paisatge, a les seves creences i als seus orígens. Hi ha llocs on he anat de viatge que m'han encantat als anys 70 i anava als 80, com per exemple a Katmandú, i he tornat fa poc i m'he quedat parat de com el turisme ha transformat el lloc, li ha fet perdre encant i com tot s'ha enfocat de cara al turisme. Fins i tot pretenen vendre al turisme la imatge que el turista va buscar. O sigui, deformen el seu país perquè pensen que si venen al turista el que ell pensa que és el seu país, acabarà anant-hi més. I això és un error, perquè no és així. En el seu reportatge, el Norman Lewis ho explica molt bé, això. O sigui, ell va a diversos països de tot el món. Recordo un d'Oman, on viatja amb Dou, que és el veler aquest de vela triangular que havia fet la ruta dels Elisis cap a Zanzíbar, cap a l'Índia. Oman és un lloc, és dels pocs llocs a la península aràbiga que valen la pena encara. Però jo quan vaig poder-hi anar, millor dit, vaig voler anar amb Dou, a navegar amb un Dou, i ara tot va amb benzina, ja no hi ha veles. El viatge que va fer el Norman Lewis amb Dou, viatjant i explicant com era un viatge com aquest, ara els Dous van amb benzina perquè allà la benzina va molt barata, en sobre, i diuen que surt més a compte. I en alguns, quan passegen turistes, posen la vela per fer bonic, però ja s'ha perdut la tradició aquesta, que era centenària, d'anar a favor dels Elisis a visitar nous territoris com Mombasa, com Zanzíbar o com a l'Índia i a comerciar, que és el que va fer ric Oman. I ara Oman és un emirat on el petroli és el que mana i on tot i que no s'ha deformat tant com els altres emirats, com Qatar, com Kuwait, és un fet que s'ha venut el diner del petroli. Doncs aquí tenim The Invisible Man, la biografia que vam fer d'ell, del Norman Lewis, que està molt bé perquè el repassa, ell va col·laborar molt amb aquesta biografia i repassa la seva vida i és on diu allò que ell es considerava semi-invisible. I a la foto de portal tenim aquí conduint un cotxe de carreres, sembla que és un Bugatti, perquè a ell li encantava la velocitat i durant temps va ser corredor de cotxes i de motos. Aquesta és l'edició en castellà de Nàpols 1944, un dels seus millors llibres, que va publicar Península, i que recomano força perquè és on demostra que és un gran descriptor de llocs que no són el seu on viu i a més sap fer-ho amb un estil molt literari. L'edició en castellà de Voces del Viejo Mar és el que va sobre el poble que ell anomena Farol, que és un poble inventat de la Costa Brava, però que té molt de tossa de mar, i on explica això de la irrupció del turisme i com deforma la vida tradicional.
Aquest és en anglès, Els missioners, explica això que deia que ell el seu millor reportatge per ell era el del genocidi al Brasil dels indis, i aquí en Els missioners explica com l'arribada dels missioners deformava les creences i el mode de vida de molts indígenes a diferents llocs del món, i per tant li va quedar un llibre rodó. Tenim més llibres del Norman Lewis. En aquest, per exemple, que va publicar Altair, va publicar una col·lecció de 3 volums dels seus reportatges, i aquí hi ha l'Exprés de Rangoon, on parla de Birmània, i el reportatge del genocidi, on parla d'aquest extermini dels indis a l'Amazonia brasilera. I per tant, i a més fa un pròleg on explica la seva visió del viatge i de la seva visió de la literatura, que el fa força interessant. Altair també va sortir el Tierra Dorada, que és un llibre sobre Birmània, del qual n'hem parlat, i que torna a haver-hi el millor Norman Lewis, amb el dia a dia, com explica com es posa en situacions difícils, en pensions on hi ha tota mena d'escarbats i mosquits, amb trens desballestats, amb furgonetes que no s'aguanten, però a ell li agrada entrar a fons en els països i aquí ho fa sense dubtar-ho. I aquest, el de Un imperio de Oriente, viajes por Indonesia, és el que fa, on explica això de que estan venent-se al país per fer-hi camps de golf i que estan traint també l'esperit de vida tradicional i venent-se cap a un futur que no porta enlloc. Tot això és el que fa molt interessant els escrits del Norman Lewis. Aquí tenim els seus escrits en anglès, una selecció dels seus escrits, i jo el trobo un escriptor molt recomanable, Norman Lewis, per 3 coses. Primer, perquè tenia molta curiositat per veure societats diferents de l'anglesa, que era on ell havia nascut. Segon, perquè ho explicava molt bé a nivell literari i entrava molt a fons, també, i perquè lluïa un sentit de l'humor que li feia reivindicar aquestes societats i explicar que eren força més interessants que aquella on ell vivia.